Hem desplegat solucions digitals a totes les etapes del cicle integral de l'aigua. En la captació d'aigües subterrànies hem sensoritzat algun dels pous i hem millorat la seva eficiència energètica instal·lant variadors de freqüència. En el transport i la distribució d'aigua potable hem creat un model hidràulic d'una xarxa de més de 4.700 quilòmetres de longitud i hem desenvolupat un bessó digital que disposa de les dades en temps real. També hem implementat una plataforma que ens permet optimitzar el funcionament de les centrals d'impulsió, minimitzant el consum energètic i avançar en el seu manteniment predictiu. A l'etapa del consum d'aigua potable hem posat en marxa un centre de control de telelectura que gestiona els quasi 1,5 milions de comptadors que tenim equipats amb aquesta tecnologia i una plataforma per monitoritzar amb més precisió els comptadors dels consumidors estratègics. I pel que fa al sanejament i la regeneració, hem sensoritzat els col·lectors d'aigües residuals, les depuradores i els punts d'abocament a medi, per controlar el cabal i la qualitat de l'aigua que hi circula. També hem desenvolupat un bessó digital de la xarxa en alta del Baix Llobregat i hem integrat totes les dades en una plataforma IoT. Tot plegat ens permet tenir una visió global i en temps real del cicle integral de l'aigua.